Anem amb la propera. Senyora Mariluz, es compartirà la iniciativa a l'àrea quirúrgica per la preparació dels materials. Molt bé. Bona tarda a tots. Gràcies per estar aquí. Vull dir, per poder explicar a tots vosaltres bueno, el que estem fent en les diferents àrees. No? És molt important que es doni visibilitat a tot el que s'està fent. Dintre de l'àrea quirúrgica hi ha molts projectes. Quan l'Anna ho ha presentat, molts projectes l'INA en marxa. El meu és un granet de sorra dintre de tota aquesta marabunta de treball que estem fent. El que sí que hem observat amb totes les presentacions que hem vist, que es tracta de millorar, no? De millorar tot el que estem fent, de posar l'objectiu en un procés assistencial del pacient, que és el nostre centre d'atenció, i veure com allò ho podem millorar. En petites accions a vegades, en grans accions unes altres, perquè si podem millorar i volem, perquè tenim molta pressió assistencial, hem de donar resposta a la societat, a les necessitats de la societat, de les llistes d'esperes que tots tenim, hem d'intentar treballar-ho, treballar-ho. I bueno, millorar a poc dintre de les possibilitats i els recursos que tenim. No? Jo, com el títol demostra, vaig a fer una petita exposició de com hem millorat els temps de preparació dels quiròfans des de la part de les infermeres. És a dir, dintre de tot aquest procés hi ha una part important que a nosaltres ens resta temps amb tot aquest procés que podríem dedicar a fer una tractació de més valor sobre el pacient. D'acord? I és el que intentaré explicar-ho. Gràcies sobretot a la doctora Fàbregas, a l'Anna i a l'equip de logística perquè estan implicats en tot aquest procés. Vale? I a la direcció, evidentment, de l'àrea quirúrgica. Molt bé. Estem parlant tota l'estona de temps. Evidentment, el temps és oro. Vale? És oro i mai millor dit. Temps és or, el temps de no valor, ens resta possibilitats de millorar, però hi ha accions que són necessàries i que les hem de fer indiscutiblement, encara que no estem actuant, com s'ha vist, amb tots els processos que heu explicat. El quiròfan o l'àrea quirúrgica, encara més, perquè són estructures molt complexes on hi ha molt professional treballant, que això ja té un cost econòmic important, on hi ha unes estructures i unes actualitzacions a nivell tecnològic que costa molta inversió, per tant, al minut de quiròfan, valor. Llavors hem de rascar mituns allà on puguem. ¿Vale? I és el que hem intentat fer dintre de tot aquest procés. Aquests serien els objectius generals, que és una mica el que estic dient. L'hospital està immers en una cultura Lean, que és molt important. Més que un procediment, una tècnica, és una cultura que s'ha de fomentar, que s'ha d'explicar a la gent i s'ha de posar en marxa. ¿Vale? Ho estem fent, però encara ens queda molt per rodar. I tot l'objectiu en aquest cas seria millorar els projectes assistencials del pacient quirúrgic, però sempre el que estem dient, formant a la gent, que hi hagi líders i que hi hagi continuïtat de tots aquests processos, perquè si no, no té cap sentit. D'acord? I els objectius específics en aquest cas serien bueno, professionals i materials, perquè anem enfocats dintre de tots els processos de flux de pacients, però a l'àrea quirúrgica amb el part concreta dels materials. No? Bueno, i optimit... Ai, perdó. Ai, espera, aquí, no? Bueno, això seria res, només el procés actual una mica, cada quiròfan, jo vaig a fer una referència amb un quiròfan, cada quiròfan té 2-3 pacients programats al dia, a primera hora del dia el pacient se va a buscar a la sala d'hospitalització i ja passa la preanestèsia i comencem la part central que seria la part del quiròfan, ¿vale? Després aquest pacient aniria a la rea i després a la unitat. Però dintre d'aquest procés hi ha moltes activitats, unes que són seqüencials, vull dir, amb temps, i unes altres que es poden produir en qualsevol moment. Però ja abans d'entrar un pacient al quiròfan, tinc de tenir tota una sèrie de coses preparades, d'acord? I els cirurgians, quan venen, doncs ho troben tot a punt, d'acord? Els cirurgians o l'anestesista. Hi ha una part de preparació que moltes vegades no està contemplada. Bueno, nosaltres ara ho estem analitzant amb fluxes de pacient i la veritat és que és molt important. Això seria la representació del temps, ¿vale? Seria un slot d'un quiròfan des de les 8 fins a les 4 de la tarda i els temps d'ocupació dels quiròfans. ¿Vale? Hi ha uns temps abans i uns temps intermitjos, que serien els canvis entre un pacient i un altre, que són també importants per si es pot recuperar temps aquí, però el temps que estem actuant sobre el pacient són temps de valor i aquests són, bueno, són els que són. ¿Vale? Però sí que podem actuar i amb els altres temps i millorar que no es
que ens capiguen tres pacients en lloc de dos, potser podem rascar, amb la qual cosa disminuïm una mica tot el tema de la pressió assistencial. Amb tot això, com a nosaltres a les infermeres ens restava temps tota aquesta preparació, amb la doctora Fàbriques, després d'un anàlisi de processos de l'entrada del pacient dintre de la cirurgia, doncs, a part que hi ha altres processos, vam veure que les infermeres dedicaven un temps important a preparar, ¿vale? I vam fer un anàlisi de totes les intervencions que es feien. Vam començar per cirurgia general i vam analitzar material fungible, no el més car, per dir-ho d'alguna manera, però sí que eren d'un volum important i que ens restava temps de preparació, ¿vale? Perquè amb aquest punt que us he dit hi ha una part d'esterilització de material instrumental que has d'anar a buscar, les caixes, etc., però hi ha tota una sèrie de material fungible que ho reposava l'infermera, que anava a buscar l'infermera i que és la que s'ocupava de tenir-lo preparat, ¿vale? Els guants, les gases, les sierres, tota una sèrie de material que no entraré. ¿Vale? Llavors es va analitzar i es va veure que hi havia un gruix molt important de material comú en moltes intervencions, ¿vale? I per especialitat es va determinar uns llistats amb tot el comú i el específic. Vull dir, i es va veure que potser en cirurgia general pràcticament es podia utilitzar el mateix pack de preparació de material fungible estàndard, menys amb dues intervencions que teníem de fer un afegit. ¿Vale? Com ho vam fer? Bueno, es va treballar, aquí ho veieu, amb grups, amb les infermeres, amb la coordinació, amb l'Anna, amb la doctora Fàbriques i amb el personal de recursos, ¿vale? que són les de recursos materials, que són les que porten tot aquest tema de material. Es va fer una prova pilot al quiròfan amb dos quiròfans, quiròfan 11 i 12, que són els quiròfans de cirurgia general, i s'entregava, se preparava un carro a primera hora, se deixava preparat d'un dia per l'altre, en funció del programa, un carro estàndard, que es va treballar amb les infermeres i es va estar provant. Era un carro dinàmic que es veia que potser necessitàvem afegir o treure coses en funció de... Bueno, ho estàvem provant i necessitàvem ajustar-lo. I aquest és el definitiu, ¿vale? Que ara ja està funcionant i que aquest programa el volem replicar amb diferents especialitats. ¿Vale? O sigui, el personal de logística prepara el dia abans, en funció de la programació, dos, tres carros, depenent de les cirurgies que n'hi ha, ¿vale? Que serien aquests que veiem aquí. Aquí és un planell de l'àrea quirúrgica perquè veieu el que està marcat en vermell són les àrees d'amagatzems que nosaltres tenim d'anar a buscar i aquest recorregut pues, lo fem moltes vegades al dia. ¿Vale? Con lo cual, jo crec que fem una mitja de 5 o 6 quilòmetres al dia només caminant a l'àrea quirúrgica, anant a esterilització, al magatzem, al no sé què. Bueno, perquè us feu una idea. ¿Vale? I això bueno, és el que jo us volia explicar. És molt pràctic perquè hi ha una banda, com veieu aquí, està preparat per cubets, no? I, per exemple, la primera estanteria o el calaix està pues, tot el que es necessita per una anestèsia general. ¿Vale? Des de les tubuladures, la monitorització del bis, el catèter arterial, la via central, tot. ¿Vale? Amb la qual cosa, aquella infermera, l'anestèsia, agafa allò i té tot el seu material per preparar per a aquell pacient. Vull dir, no té que fer cap desplaçament. ¿Vale? I les quirúrgiques, el mateix. Llavors, quins són els resultats? Evidentment, doncs aquí el tenim, una valoració molt positiva per part dels professionals. Evidentment, les infermeres estan més contentes. Vull dir, no tenen la pressió entre intervenció o no han acabat una intervenció que tenen d'anar a reposar la següent. ¿Vale? I s'han disminuït els estocs tant de la pre de quiròfan que tenim pres, vull dir, i dintre del quiròfan un 20% i la resta de materials que havia les preanestèsies. ¿Vale? I el temps de no valor, que és el que estem dient, al final cada professional té unes tasques determinades i ha de fer les que li corresponen, això va en funció del nombre d'intervencions. La mitja de preparació d'una intervenció de material per una intervenció és entre 15 i 20 minuts. Al dia, si tenim dos, seran 30, si tenim tres, seran 40. ¿Vale? I, bueno, seguim, perquè això es tracta d'això, de seguir. Moltes gràcies, Mariluz. Moltes gràcies.